Comprensió lectora? No t'entenc. La comprensió lectora és un tema de debat constant. Els joves realment entenen el que llegeixen? Com influeix la lectura en l'aprenentatge? Avui parlarem de la importància d'entendre el que llegim, de la relació entre els límits del món i del llenguatge, i ens endinsarem en aquest debat per descobrir quins factors influeixen en la comprensió lectora i, el més important, com podem millorar-la. Soc Verònica Orozco i avui m'acompanyen en aquest episodi Héctor Ruiz, biòleg, investigador en els camps de la psicologia cognitiva, la memòria i l'aprenentatge. Cristina Eras, professora de Llengües Clàssiques del Departament de Llengua i Literatura Castellana a l'Institut Joaquim Pla i Ferreres de Sant Cugat del Vallès. I Irene, alumna de tercer d'ESO, que ens ha explicat que li agrada molt llegir. Anem a veure com avancem. Gràcies a tots per estar aquí. Bé, doncs començarem tu, Héctor. Analitzant més en detall per què és important la lectura i la comprensió lectora entre els infants i els joves, quina importància té la lectura en els processos d'aprenentatge d'infants, de joves, segons el teu punt de vista expert? I en l'àmbit cognitiu, des de la teva perspectiva de la psicologia, com funciona aquest procés de la comprensió lectora? Bé, la lectura és un dels mitjans d'aprenentatge més importants que tenim i això clarament ho veiem en el fet de que a l'escola precisament aprendre a través de la lectura és fonamental, no? A l'escola s'ensenya a llegir, però arriba un moment, a partir aproximadament de segon, tercer de primària, en què aquest aprendre a llegir passa a ser llegir per aprendre. I això és evident perquè ho és, perquè realment la lectura és una manera terriblement eficient de compartir idees, no?, entre els éssers humans a través d'aquest do que tenim que ens fa únics, que és el llenguatge verbal, no? La lectura ens permet compartir idees entre persones d'èpoques diferents, de llocs absolutament diferents, no? I sobretot de tenir la possibilitat d'exposar-nos a un vocabulari, a un llenguatge que no és habitual en el context oral, no? Exacte. Llavors, a través de la lectura no només podem aprendre coneixements, no?, que ens aporta, sinó també que estem aprenent la llengua, estem aprenent vocabulari, estem aprenent també una gramàtica molt més rica i molt més complexa que la que es fa servir quan parlem, no?, de manera quotidiana. I en què consisteix la comprensió lectora des del punt de vista de la ciència? Doncs mira, hi ha un model molt bàsic que tenim per explicar-la, que de fet es diu la visió simple de la lectura, que ens diu que al final la comprensió lectora depèn de dos factors que són igual d'importants. Un seria la descodificació, que és la capacitat de convertir aquells símbols, no?, gràfics, normalment gràfics, poden ser tàctils també, no?, en el que representen, no?, el missatge oral que representen, en aquella veueta que sentim a dins, no?, quan... Com el concepte, no? Bueno, és convertir allò escrit en el que l'escriptura representa, perquè l'escriptura representa la veu, la llengua oral. L'escriptura no representa idees directament. L'escriptura representa el que nosaltres diríem i el que nosaltres diríem representa idees, d'acord? Clar, o sigui, el significat que li donem, no? Exacte. Llavors, si descodificar és primer convertir allò en el missatge oral que està codificat, no?, per aquells símbols. I dominar la descodificació és essencial, no?, de manera fluida, poder verbalitzar, no?, el que tu estàs, el que està accedint al teu cervell a través de la vista o del tacte, no?, en cas de persones invidents. Però l'altra pota importantíssima, no hi ha prou en què tu puguis descodificar un text. Un cop l'has descodificat, necessites entendre'l. I aquí l'altra pota és la comprensió lingüística, la comprensió lingüística general. Si tu un text, algú, en comptes de tu llegir-lo, algú te'l llegeix i no l'entens, encara que si tu llegis passaria exactament el mateix, no? Llavors, aquestes dues grans peces, que després tenen diversos components, no?, a sota que permeten que aquestes habilitats doncs estiguin ben alineades per acabar entenent el que estàs llegint, doncs seria una miqueta la base de la comprensió lectora, no? Per tant, hem d'entendre la comprensió lectora té una part bàsica de comprensió lingüística, però després té una cosa molt específica, molt particular, que és el fet de que abans d'accedir al llenguatge l'has de reconvertir d'una forma, no?, que arbitràriament s'ha
s'ha representat amb símbols a la forma més natural pels éssers humans, que és el llenguatge oral. Clar, molt interessant. Imagino que en tot això també influeix en el moment, en el procés de lectura, influeixen les emocions que estàs vivint mentre estàs llegint o aprenent alguna cosa? Les emocions sempre influeixen perquè, clar, si et poses en l'extrem, doncs, per exemple, estar molt estressat pot ser una cosa que influeixi... Clar, com un bloqueig, no? Clar, en què no puguis posar els teus recursos cognitius en el que estàs fent, no? I això, per exemple, ho podem veure en una circumstància en la que, per exemple, has de llegir alguna cosa en públic i aleshores, clar... Entren els nervis. Clar, entren els nervis. Per tant, tu te n'adones, els teus recursos cognitius queden compromesos i el que fas sovint és posar-los en la descodificació. Assegurar-te que estàs llegint perfectament, que tothom que et sent diu mira que bé que llegeix. Però aleshores et quedes sense recursos... Perds l'altra part. Exacte, no? Per entendre, per prestar atenció al que estàs descodificant. Clar. I això ens ha passat a tots. Sí. No? De llegir això en veu alta i després diu, bueno, i què t'ha semblat? No he prestat atenció. No? I clar, les emocions doncs, poden marcar quin és el teu propòsit a l'hora de llegir. I, per tant, el teu propòsit marcarà si la comprensió serà millor o pitjor. No? Aquest és el punt, que les emocions que puguis sentir poden afavorir o no aquesta comprensió lectora. Exacte. Vale, i ara, Cristina, m'agradaria molt preguntar-te quina és la teva o quina diries són les dificultats que trobes entre els teus alumnes a l'aula i en el món acadèmic en aquest àmbit de la comprensió lectora, no? Veure si potser si estan més concentrats o no, si hi ha millor resolució d'algun concepte o d'alguna cosa, envers això, no? Com trobes a l'aula aquest tema de la comprensió lectora? Doncs a mi em preocupa que últimament veig que va com a pitjor, que els costa més entendre, porto ja molts anys a l'ensenyament, i els nens llegeixen correctament, saben descodificar, però a vegades en acabar de llegir són incapaços de recordar exactament què és el que han llegit, potser ni el nom del personatge, què és el que ha passat. O sigui que aquí veig com que suposo que en parlarem més endavant, no? Alguna cosa que dificulta aquesta comprensió. La part de la concentració i de l'emoció són imprescindibles. Per exemple, si fem una lectura en veu alta ben feta, en què s'entén allò que llegim i transmetem emocions, l'aula està en absolut silenci i veus que ho gaudeixen. Per tant, aquesta part d'emoció la trobo essencial. I un altre tema que dificulta potser la comprensió més últimament és el vocabulari. Hi ha molta mancança avui dia de vocabulari que ens semblaria com molt elemental i clar, si de 8 paraules n'hi ha 4 que no entenem i no podem ni deduir del context, l'alumne no acaba d'entendre, llavors arriba a la conclusió de que no li agrada llegir. Però no és cert que no li agrada llegir, és que no li agrada trobar-se en la situació de no estic entenent, amb la qual cosa és impossible endinsar-me en aquesta història. Clar, i pot ser una mica frustrant i tot, no? Estar llegint i dir no ho estic entenent i segons com m'avorreixo. Totalment, clar, parlant de codis seria, no? Com estic llegint un codi però que no sé jo interpretar. Llavors és tremendament frustrant i avorrit. A mi la informàtica m'avorreix molt i ara que heu dit codis, realment jo, un dels meus millors amics és informàtic i quan m'ensenya com aquests codis dic, jo no sé com això et pot agradar, i diu, perquè no ho entens. I dic, important. No, bàsica la comprensió. De fet, si em permets, el vocabulari precisament és un dels elements més importants en aquesta pota de la comprensió lingüística i, de fet, ja no cal que sigui 4 de cada 8 paraules. Hi ha estudis que ens mostren que a partir d'un 5% de paraules que et trobis que no coneixes, tu les descodifiques però no les coneixes, ja l'experiència lectora ja és frustrant i per tant... I acaba sent un peix que es mossega la cua, perquè clar, llavors no llegeixo, no incorporo nou vocabulari, no? I aquí ens quedem. Aquest és el punt. Sí. I doncs tu, Irene, tu com a estudiant, això com ho vius? Quina és com la teva experiència envers això de la comprensió lectora, això que et demanen a classe, o tot això que han estat dient la Cristina i l'Héctor? Clar, evidentment jo ho noto no només en els meus companys de classe, sinó com en la meva generació en general, que hi ha molta falta inclús de coneixement a l'hora de llegir i a l'hora com d'estar un llibre. Hi ha realment molt poca gent que li agrada estar allà sentat llegint un llibre i entenent-lo bé i després poder comentar-lo. Sí és cert que
igual que hi ha unes altres persones que no li agrada, també hi ha persones que sí, però són un grup molt més reduït. Tu també ho notes, que són un grup reduït. I que molta gent que li agrada llegir, jo crec que té la mateixa opinió que jo i, ostres, a la gent que li agrada llegir com jo, és una mica rotllo perquè veus que potser amb una persona que dius, és que aquest llibre t'encantaria, però és que no m'agrada llegir. Llavors et fa pena i dius, quina mala sort que hi ha gent que no pot disfrutar d'aquest llibre tant com jo, no? Per molt que sí. I quan et diuen que, quan saps que no el llegiran, el primer que penses és perquè li costa concentrar-se o perquè no crec que faci l'esforç o perquè no té paciència, perquè ho volem tot ja, no? Perquè... Sí, trobo que també ens hem criat en una societat on tot és ja. No? I un llibre requereix el seu temps i la seva paciència, i igualment que un llibre no arribi al nus, és paciència, i també trobo que molta gent, com que a l'escola sempre ens han fet llegir llibres obligatoris o ja sigui en textos, en exàmens, trobo que s'ha com si diguéssim, com que ja no ve de gust llegir, no? Clar, ha creat potser no tant una relació no tant de plaer amb la lectura, sinó amb l'obligació. Clar, sinó em fa mandra llegir-me 4 capítols per demà. No? I perquè toca. I perquè toca. Me'n recordo també d'això. Però en un altre episodi parlarem d'això, també dels audiollibres, que m'agradarà també saber què en penseu els joves. M'agradaria també comentar que segons uns informes educatius recents, molts alumnes tenen aquestes dificultats de comprensió lectora i els informes PISA indiquen que hi ha un descens de les habilitats de comprensió a Catalunya, per posar-hi un exemple. A què pot ser degut aquest problema, Héctor? A què es deu, diguéssim, realment aquest problema generalitzat, aquesta falta d'atenció? Pot ser a través o a partir o pel motiu de l'ús de les tecnologies, les pantalles? Com col·loquem aquest tema? A veure, és una pregunta molt complexa. Hi ha moltes coses, molts factors que influiran en per què tenim aquests resultats alarmants en comprensió lectora, perquè tant les proves PILS com les PISA ens mostren que 1 de cada 3 alumnes no tenen el nivell de comprensió lectora mínim desitjable, i seria molt difícil dir la causa és aquesta. Caldria, per respondre a aquesta pregunta, experts de diferents àmbits, però jo en el meu àmbit, a mi si em preguntes, escolta, però en el teu àmbit el que té a veure amb l'aprenentatge, en com aprenem, en com s'aprèn a llegir, això està resolt i el problema és un altre, o hem de buscar, on hem de buscar, no? Mira, en el meu àmbit no està resolt. I no està resolt en el sentit de que, abans he dit, la comprensió lectora depèn de 2 coses, de que tu tinguis la capacitat de llegir de manera fluida, descodificar de manera fluida el text, i això hem de tenir present que hi ha molts joves, infants i joves, que no ho sabem, no ens n'adonem, però tenen dificultats per descodificar de manera fluida. És a dir, els hi costa convertir el text en la veueta, que després l'escoltem com si algú ens estigués parlant. I no ens adonem, però els hi costa. No és una cosa fluida, automàtica, com ho és per als que són més lectors. Més lectors. Heu de pensar que coincideix que aproximadament el 30% de les persones tenen, heu de pensar que això és gradual, tenen dificultats per aprendre a descodificar i assolir la fluidesa si no se'ls ajuda. I entre ells hi ha un 5, 8%, 10% que tenen dificultats greus. Aquí ja entrem a dislèxia. D'acord? La dislèxia, de fet, és una dificultat per descodificar de manera fluida. I això significa que aquelles persones específicament els hi costa convertir el text escrit en el seu equivalent oral i, per tant, clar, els seus recursos cognitius els han de posar per fer aquest esforç. I a les persones no ens agrada fer coses que ens costin un esforç contínuament. A les persones ens interessem per aquelles coses que se'ns donen bé, que ens resulten fàcils. Però és que, a més, la lectura té més motiu, perquè la fluïdesa és necessària per entendre i la comprensió és necessària per gaudir. Llavors, clar, aquest és un tema, i en aquest tema tenim un problema en com atenem aquesta diversitat de l'alumnat que es necessita atendre des d'abans de començar a aprendre a llegir, d'acord? O sigui, ja des d'abans hi ha una sèrie d'habilitats prelectores
que seran fonamentals perquè la tasca, el repte de descodificar doncs, es pugui portar a terme bé, i és fonamental doncs, poder identificar a aquells nens i nenes que necessitaran una ajuda específica. Però l'altre problema és el de la comprensió lingüística. Aquest és el de la descodificació, però l'altre és de la comprensió lingüística, perquè també tira molt enrere que tu provis de llegir una cosa que fins i tot diuen que serà molt xula, però que et vas començar a trobar en paraules que no saps què volen dir i al final dius, mira... Serà xula per tu. Clar, perquè vale, miro el diccionari una vegada, 2 vegades, i a vegades mirar el diccionari no n'hi ha prou, perquè el context, no, el diccionari dona la definició que dona. I llavors és normal que també se'n cansin, i per tant això tira enrere que es practiqui, i si no es practica la lectura, no, caiem doncs, en el cercle... viciós. Sortint del cercle virtuós, no, de la lectura, que seria el fet que com més llegeixes, més desenvolupes la teva habilitat de descodificar de manera fluida i, a més, perds l'oportunitat d'aprendre vocabulari, no, d'aprendre coneixements que et permetran ser cada cop millor comprenent nous textos. No? Clar, i nutrint-te, no?, d'universos nous, a idees noves, de personatges, que al final és amb qui pots empatitzar. Per tant, molt interessant, Héctor. Aleshores, Cristina, tu, veient una mica aquesta situació de tot el que explicava l'Héctor, a nivell pràctic i a l'aula, com consideres o quines, no sé si estratègies o trucs, es podria tenir en compte en l'àmbit una mica més professorat, acadèmic, per millorar aquesta comprensió lectora a l'aula? Potser l'experiència de lectura o... Sí, nosaltres que ens anem reinventant a mesura que van passant generacions, ara fa falta molt acompanyament. Acompanyament que per una banda es pot fer amb tot el grup classe, escollint bones lectures, practicant primer una lectura en veu alta. La lectura en veu alta ajuda moltíssim a endinsar-se tots els alumnes en aquella història. Una lectura aturant-se molt, no només per recollir, per explicar el que pugui ser més difícil i per connectar amb les pròpies vides. Si l'alumne es connecta allò que està llegint, també li resulta com més fàcil, no? Quan troba ponts de això em va passar a mi, o aquest pensament jo l'he tingut. Llavors, és com més fàcil. Per tant, per una banda, acompanyament amb el grup i llavors reforç, que a vegades pot ser reforç entre iguals. A l'institut hem tornat a aquell apadrinament que hi ha a la primària, per exemple, doncs l'hem posat també en dansa al centre, amb alumnes bons lectors que ajuden al que els costa més. Tenim espais lectors també, amb grups de 7, 8 alumnes que a l'aula són incapaços de concentrar-se doncs, per motius diversos, no? Des de, doncs, tenen un dèficit d'atenció o, bueno, motius molt variats. I, en canvi, en un grup reduït, només 8, 9 alumnes, veus que hi entren molt més fàcil, però és molt acompanyament. I molta presència, no? També, com dius, acompanyament... No els pots deixar sols. Això de llegiu per demà 4 capítols ja fa molt temps que no ho faig. Comencem a llegir l'aula, sí, i aquí continuem llegint una mica i que no sigui allò com una obligació, un deure, no? Sinó s'ha de llegir més a l'aula. Això és molt important. I tu això, doncs, a l'aula, Irene, com ho vius? És a dir, t'agrada potser més en grups petits? Ja t'hi trobes en aquests moments en els que dius gaudeixo més de fer això? És cert que a mi m'agrada molt també aquesta lectura a classe, perquè els professors i les professores ens poden explicar bé tot, però jo com una persona lectora i que li agrada molt llegir, sí que el meu ritme de lectura és molt més ràpid que el que podria ser a l'aula. Però trobo que per un treball de classe, per persones això, no? Que els hi costa llegir, que els hi costa posar-se, no? Trobo que està molt bé que els ajudin. I no només això, sinó que no és una ajuda d'un professor i un alumne, sinó és tota la classe en conjunt i un professor explicant i llegint, i a mi em sembla una cosa que m'agrada bastant i que jo crec que ho pot disfrutar tothom. Clar, i que fins i tot, després de l'hora del pati, no? Com qui diu, es pot comentar, no? Vull dir, això surt a l'hora del pati, es comenten, diguéssim, lectures de classe o ei, no m'esperava aquest final, o m'agradaria que passés això o l'altre, no? Jo almenys en el meu grup d'amics sí que passa, i la veritat és que trobo que no només això, sinó que
llibres bons que s'han proposat i bones lectures. Jo crec que a la classe, i potser igualment que a un nen no li agrada llegir una nena que li costi, al final t'arribes amb aquest professor que et va explicant i aneu llegint tots en veu alta, t'arriba la novel·la i t'enganxa i dius, és que vull llegir al final. Sí. No puc esperar-me, no? Exacte. A casa seguiré encara que ens diguis que no. I potser aquesta hora de classe, que potser un dia normal pues se't faria pesada, pues és un dia de dir, vamos, toca aquesta assignatura, no? Que bé, fantàstic. La veritat és que és una alegria, que no sempre sigui com entorn de sèries o tele, no? Sinó que també pugui ser entorn d'un llibre i d'una lectura i d'uns personatges, que jo crec que al final en el món de la lectura una cosa molt maca que es produeix és que tu t'imagines la pel·lícula, t'imagines els personatges, no? I fins i tot la identitat que tindran. I després a vegades quan troben la pel·li dius, no, jo no m'ho imaginava així. En veníem parlant, no? No? Això quan passa... En el tren veníem parlant d'Invisible, no? Sí. Que era una novel·la que havien gaudit molt i diuen, la sèrie bé, però és que jo no m'ho imaginava gens així, oi? Sí, I segons com quasi millor, no? Prefereixo no... Em faig jo la sèrie. Bé, doncs, gràcies a tots per la vostra participació. Com sabeu, el podcast és de 15 a 20 minuts. Intentem que sigui també molt concret amb les idees que volem plasmar. I com els dèiem als oients que estan escoltant, avui hem pogut explorar aquesta importància de la comprensió lectora de forma potser més científica, després com l'hem vist a l'aula, i els desafiaments també que enfronten els joves, aquesta falta d'atenció que és generalitzada, però que alhora no a tots us passa, però ho notes també en els àmbits teus que has comentat, Irene. Ens ha quedat clar també que entendre el que llegim és clau, sobretot en aquest procés d'aprenentatge cognitiu i també emocional, que són tots aquests elements que formen part del que seria el desenvolupament, no? Cognitiu d'una persona. Cuidar l'entorn, ajudar-nos a millorar aquesta comprensió lectora, amb aquest acompanyament i presència és molt important. Avui ens hem fet una mica més conscients i us agraeixo molt la vostra participació. Gràcies a tots per estar aquí. Gràcies. Gràcies.